Quan tornem a casa, què passarà després? Tot seguirà igual. És el que hem triat, no? Una vida normal? Un arquitecte que ha fugit a casa. Una arqueòloga que roba flams al súper. Una mestra sense alumnes. I una biòloga que treballa en un peatge. Té de teatre torna amb una comèdia negra. Si muntem una coreografia... No t'amoïnis, ens acabem el cafè i marxem. Sabeu les capses on van a parar les noies quan el mag les fa desaparèixer? Jo vull estar en aquesta capsa. Vaja, que en un any i mig, poquíssima activitat. I de cop se't va despertar una guspira. No te'n riguis. Li pregunto. He fet... la mateixa recepta de sempre. Mantega, ous... Elle descendait sur le chemin, disait bonjour avec sa main. J'avais 16 ans comme elle, je la trouvais si belle que je n'osais pas lui parler. Jo no em puc sortir d'aquí aquesta nit! Si tan important és per vosaltres, fem-ho demà. Les dones com jo no fem miracles, només un truc de màgia. De tant en tant. Sempre m'havia quedat tan lluny tot això. I ara, en canvi, cada vegada hi sóc més a prop. No trobo tan horrible això que ens està passant. Hem sacsejat les nostres vides ridícules. Dones com jo, una història d'amistat escrita i dirigida per Pau Miró,